En aquest vídeo veurem l'userda, Medicago sativa. És una planta lleguminosa, perenne, té un cicle vital de 6 a 12 anys, erecta, arriba a mesurar 1 metre d'altura, es troba als camps, marges dels camins rurals i camps erms. En àrab, la paraula alfals vol dir millor aliment. Fulles constituïdes per 3 folíols. Els folíols són estrets. Família de les papilionàcies. Corol·la papilionàcia. Flors petites de color violaci reunides en un raïm curt i dens en l'extrem de les branques. Floreix del juny a l'octubre. El fruit és una llegum enrotllada en hèlix. La llavor és una petita mongeta d'uns 2 mil·límetres. Les arrels tenen unes nodositats que contenen bacteris. La planta, mitjançant la fotosíntesi, produeix sucres per ella i pels bacteris. Els bacteris fixen el nitrogen atmosfèric i així la planta obté les sals nitrogenades que li permeten sintetitzar les proteïnes. És una simbiosi beneficiosa per ambdues parts. L'userda és, doncs, una planta que enriqueix el sòl amb nitrogen. Les arrels poden mesurar 5 metres. És una planta resistent a la sequera. Planta farratgera d'alt rendiment proteic per hectàrea. La planta conté sals minerals, aminoàcids, beta-carotè i vitamines. Les llavors de la userda són tòxiques, contenen l'aminoàcid canavanina. Els seus noms: Medicago sativa, en català userda alfals, en anglès lucerne. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.